Benvinguts fans del futbol modern, del futbol antic, del futbol vintage, del futbol internacional, del futbol local i, sobretot, del futbol de tribuna. Això és l'Orsay i durant la propera hora ens acompanyareu en aquesta revisió de l'actualitat futbolística feta per 4 catalanoparlants i un lleidatà pudent, que intentarem que sigui rigorosa però no massa perquè al final això és futbol i no matemàtiques. Molt bon dia, com estàs? El Pau s'ha cagat. El Pau és un pedete. Ha sigut l'Alioli de dinar. No ha sigut jo. Te l'has deixat quasi tot, l'Alioli? És que no estava bo, no estava rabiós, estava fluix. No. I tu la nata? No està bé Jo és que a mi no m'agrada la nata. Ja. Així aneu. Sí. Així aneu. Com estàs, Biel? Bé, molt bé. Si et trobes bé. No, però estic bé. Uri? Jo molt bé. Pau? Jo em trobo malament. Ai. Home, t'acabes de cagar? No, però sobre? la gent caga normalment, se trobi o se trobi mal. Jo Encara que estiguis al teu prime. No es cagui quan se trobi malament. No té febre A casa del Max algú al lavabo i diuen què et passa? Estàs bé? I diuen no, tranqui, estic anant a pixar. Xavi? Molt bé. Molt bé. Venim en un programa després de que vinguessin Desobediència Cruyffista. Érem 7 persones, era impossible que hi haguessin silencis i en aquest programa serà incòmode, una mica molt d'espai, saps? Ah, que asco, qui està fent això? ASMR. Poder et rot. Que asco. Des de començament més postigos. Ens estem cagant i pixant a sobre. Sí, això, tio. No, a més és que tu i jo que hem menjat el Lioli... Bueno, jo no m'estic tirant cap rot per respecte. Per respecte Bueno, perquè cagar ja ho has fet. Sí, has fet fora No una hi havia vida l'acció allà, no hi havia És l'acció. molt bon inici de programa. Cagar i parlar de cagar i de pixar i de tirar-se el rot. Biel m'ha fet fora una vida al lavabo per cagar ell. No, però m'han picat a la porta i he dit ocupat i he sentit un me cago en Déu. Ah, vale. Pensava que era un senyor gran i m'ha sabut greu. Li he ficat a la porta i diu ocupat! I he fet cago en Déu! Abans que això es cagui una mica més a l'escàndalo escatològic, sense fer-nos esperar més. Caca. No ens queda Norsa i entrem a l'àrea Terrea. del futbol actual. Puta mali. Merengue machista! Home, tóxica. Sí. Un vàper de coco. I és de Terrassa. Fora! Vés-te'n! I ens quedem a Dorsai! Molt bé, doncs, no estem contents, tot i que ha passat una cosa que alguns d'aquest programa havien demanat Per no dir tots. amb anterioritat. No, tampoc, tots no, jo segur. Jo no. Però el Barça va caure eliminat a quarts de final de la Copa a Sant Mamés, 3-5 contra l'Atlètic de Bilbao. Hòstia, 2-3-5 seguits, va ser? No, Sí. Va ser 2-4, va ser 2-4. 2-4 aquest, sí. 4-2 i després 3-5 va ser el del Villarreal. 3-5 va ser del Villarreal, sí. Seguim. Seguidament es va Seguim perdre equivocant. 3-5 contra el Villarreal. Sí, però m'han cascat 9 gols en 2 partits. No, això no, Sí. és una barbaritat. Això és tot, el pitjor equip defensiu d'Europa en Sí. l'últim mes. 29 gols en contra. De veritat, és un fact. No, és un factor. Hòstia, que Sí, heavy. sí. Més que l'Almeria? Molt més que l'Almeria. Som el pitjor equip d'Europa, més que el Lleida. Però serà de les 5 primeres grans. Més que el Castelldans. Sí, perquè l'Atlètic del Vallès suposa. Sí, no, el Riu d'Arenes està que I trilla. seguidament va ser aquella mateixa nit o el dia següent que La mateixa nit, la no? mateixa Villarreal. nit Després del partit a la nit ho va dir, sí. Una hora després. Xavi, No, va ser literalment a la roda de premsa. Xavi Hernández, actual entrenador del Barça, va anunciar que el juny s'acabava, que caput, que se n'anava del Barça. Caput. Però és que, a més, Llavors, opinions, Uri? ho van retrasar la roda de premsa per poder parlar amb la porta i dir-ho. Opinions? Home, és algú, tipus... Jo he de dir que mai he dit que el fessin fora, Jo dic que s'havien de quedar fins al final, que és el que faran, que se'l quedaran Final fins de juny, temporada. i ja està. No, a mi em sembla bé i et deixa possibilitats a que Xavi, més tard, si li va bé les coses, torni. Puc dir la teoria que tinc jo? Digue-la. És descabellada, Sí. Vale. Xavi. Sí, perquè No, espera, ja la l'has dic dit jo? abans. La dic jo? No, me l'estic... La vol dir ell. La volia dir ella. Tartària, fill de puta. La meva teoria... Ah, no, digue-la... No, és igual. Ja està, ja. Así es, hermano. Exacto. Què t'anava a dir? Xavi Hernández. Què li molesta més de Xavi Hernández a l'entorn Barça, a la premsa? La crítica. La crítica. Que és el... Però això que no l'ha tractat malament. La Però això és la crítica crítica, da igual cap a on la sigui. seva persona. Sí, és algo de maçoneria, això? No, escolteu-me. Què ha fet Xavi Hernández? Pena. Es treu la pressió. S'ha tret la pressió. Ah. I què més ha fet Xavi Hernández? Pena. No. Intentar convèncer els jugadors de dir
oh, és que què podem fer perquè et quedi, no sé què. Jugar bé. Què passarà a partir d'ara? El Barça jugarà bé. Què vol dir això? Guanyarà una Champions. No és veritat. Seria insultant. Jo lo corroboro. No. És com quan Luis Enrique va dir que s'anava. S'ha de dir, no em Guanyarà sembla... la Lliga. hermano. No em sembla tan descabellada, però Así seria... es, hermano. No em sembla tan descabellada, però seria bastant insultant que ara el Barça de cop comencés a jugar bé. No, I seria No molt passarà, insultant. No passarà, però seria... És com el que Luis Enrique va dir que s'anava i en van fer el 2-6, bueno, el 6-2. 6-1, perdó, que ja s'ho redreçat. Sí. Però no és el mateix. No, però no serà el mateix. No és el mateix. No és el mateix. Jo per mi guanyem la Champions. Ara no, estan comparant a Xavi, he dit Sí, que estan això és comparant a Xavi innecessari. amb Pirlo, Gattuso. el No, Mónaco, no. saps? Xavi ho ha fet molt millor que aquests. Bàsicament perquè guanyes una Lliga Guanyes i una una Lliga, Supercopa. Lliga i Supercopa, que sí, que ara ho està Amb la fent millor malament, defensa de tota Europa. Però, hòstia, una Sí. mica de respecte. Espera, hi ha una persona que vol tirar un popular opinion i està a punt d'explotar. No, és que a mi la decisió aquesta em sembla de ser un club vergonyós. Hòstia. Sí, el de deixar fins juny. que un tio et digui que marxa, però marxo quan jo vulgui. No és això, rotllo. Sí, és que realment, primer de tot, jo no me crec que sigui decisió de Xavi. És que no ho és. Això No és. Això és L'han dit que el nan a fer fora i demana que no el facin fora. És aquí. I després, això que dèiem, fer això significa que la temporada s'ha acabada. En plan, Sí. ja està. Vull dir, això significa Això matar, estic d'acord. matar la a mi temporada. no em sembla així, eh? Bueno, en plan, A mi tampoc m'ho a mi sembla. em dóna la percepció de que això és dir matar la temporada perquè molta gent ara comparant amb Klopp em sembla la comparació més insultant de la història del futbol. No he vist massa comparació amb Klopp, De la eh? història. Sí, que diuen, a Twitter- diuen, ara el Barça no ha tingut paciència amb Xavi, la tindrà un Klopp, un entrenador que en 6 anys ha guanyat una Premier i una Champions. Ah, una Perspectiva, perspectiva. Sí, és això? I què més anava a dir? Anava a dir alguna més. També em sembla vergonyós que Xavi primer ho anuncia a la premsa abans de que dir-li a la plantilla, perquè els jugadors se van enterar per la roda de premsa. Però això no em sembla... No crec que hagi sigut decisió de Xavi, això, eh? 100% que no. Pues, Tipo, perquè és que no li trobo el sentit a la calentada de Però dir és deixo el Barça però me'n vaig el 30 de juny. No, això no pot funcionar de cap manera. Però quina autoritat té Tens ara ara amb els mateix jugadors. Xavi amb els jugadors? Cap ni una. Bueno, Ara és més per respecte, jo crec. més per respecte i per baixar la pressió mediàtica. Jo també ho crec. Però és que Exacto. en què baixa? És que no entenc en què baixa la pressió mediàtica això. No, és que ja no entenc, tiran Xavi Au, ja està, out. Vale, Pues que ja ja està. està, pues que ja està. És que això em sembla Llançar la temporada. llançar la temporada, A mi no, no, a mi també, primer de tot, també. llançar la temporada i segon, Xavi és un entrenador que la crítica al final L'ha cuidat, al final ha anat a per ell, la crítica i Però tot el que una tu vulguis, cosa, una però cosa. al Xavi, perdó, la premsa l'ha tractat molt i molt bé Però i clar, pel fet de l'afició ser Xavi, sí. i l'afició li ha donat moltes oportunitats. Sí. I llavors, que tu a les primeres de canvi te baixis del barco perquè no ho suportes, en plan, no tens per la meva punt de vista, no tens com el valor o el caràcter per ser un bon Però entrenador. aquí això entra, marxa. aquí entra el que has dit tu, que no ha sigut decisió de Xavi. També Però passa- en cap moment ha sigut decisió de També Xavi. passa una cosa, és el tercer any de Xavi, és veritat, pot ser molt real que estàs dient tu, però si mires els entrenadors del Barça, no solen durar massa, de manera que també pots pensar que pot ser que sigui una cosa, no un problema, però una característica del club, que els ser, entrenadors pot ser. no... Home, és que el Barça és el club més autodestructiu que existeix a la Sí, història. O del futbol. autoexigent. Però és depèn. molt diferent la forma com marxen Luis Enrique i Guardiola, òbviament, Sí, clar que marxa sí. Xavi. Home, això està Però clar. una cosa, jo el que has dit de destrossar la temporada, estic d'acord, però la temporada ja està destrossada. O sigui, Però falta Nàpoles, falta la Champions. Sí, estic d'acord. Perquè a mi estic això d'acord. em sembla una il·lusió tan... No, però però da il·lusió, igual. no No, d'emoció, Nàpols es pot passar, però o després no hi ha un miracle on passi Que un da igual, Benfica però que o... jo no vull, sé que ni jo si no el vull, Benfica està a la jo no Champions. vull, no t'estic dient que Guanyarem guanyis la la Champions. Però la guanyarem. El Barça no guanyarà la Ho sabeu, Champions no? i de fet poder no passi ni contra el Nàpoles. Quants pinxos té Xavi al cap? 6. És com un Gengar. Has fet 7. Però jo t'ho dic en sèrio. Ah, vale. Aquesta decisió s'ha d'anunciar quan t'eliminen de Champions. T'eliminen de Champions, ho entenc, en plan, anuncis això i fins i tot Mira, això em sembla bé, em i sembla fins i bé. tot fiques Sí, sí, sí. a Rafa Márquez, fiques a Tatiat, entrenador, No, és no, igual. això em sembla No, no, això és igual, tampoc. és igual. És igual. No, si t'eliminen de Champions, Xavi està per ventilar-lo, sigui Out. Xavi, ¿Sabes qué va a pasar? sigui ¿Sabes qué va a pasar? sigui. Que Xavi le van a decir, él va a decir a la rueda de prensa, el primer año se me exigió Champions y Champions, el segundo año se me exigió un título y gané un título, y este tercer año se me exige Copa, Liga o Champions y vamos a luchar. Ha vist que l'han eliminat de la Copa i que les altres dos... Ella estava hi ha- així amb la copa, estava No, així. però- Clar. I també s'ha de parlar. Rotllo, a veure, en plan, el Barça en quin punt està de la seva existència? Molt En baix. què estem? Baix. En reconstrucció? En guanyar un títol? Perquè llavors, si estem en reconstrucció, el títol de l'any passat te'l trobes. La Lliga de l'any passat Te la trobes, te la trobes. Jo crec que estem confonent destrucció amb construcció, Sí, no, Perquè no hem però- sortit de la destrucció però- que estem Clar, però és que començant a per mi construir i seguim els destruint. moviments de la pròpia directiva no et deixen clar, perquè no té sentit. Exacte. Val, club en construcció, 50 milions per Víctor Roque. Mira, t'ho puc arribar a entendre perquè és un xal de 18 anys, però llavors no te'n gastes 60 en Lewandowski. O construeixes amb la base
o fitxes a tios de curt termini per no baixar de És que una cosa, l'elit. és que els no- últims partits del Barça, els millors jugadors són els juvenils, i això és... Però això és... Bueno, no, a mi el que em Gundogan no, molesta, l'últim- el del a mi el que em Villarreal, molesta Gundogan són fa. els discursos. Rotllo, que Xavi tingui un discurs de has guanyat la Lliga, estem en construcció, no sé què, no sé quantos. Però al mateix temps la Porta està dient volem més títols, volem no sé què. Ja. Perquè cada un pensa en el que pensa. Perdre amb que és, mi la Porta és ven la aguantar- il·lusió. Aguantar el seu lloc. La Porta sap que ha de vendre la il·lusió, perquè la Porta va pujar a la presidència per la il·lusió. Però a mi realment em fa més il·lusió que em diguis mira, hem guanyat una Lliga, però... Xavi dirà sí al futur. No, que sigui realista, però això mai ho serà ningú. és Clar, però estem en construcció, calma tothom, però si tu em vas portant fitxatges, perquè ara també se malinterpreten estadístiques de que no, l'estiu passat Xavi es gasta 3 milions. El Barça, des de que va arribar Xavi, és de l'equip que més pasta s'ha deixat a la Lliga Espanyola. Vull dir, llavors això és una reconstrucció. Ferran 60. És una reconstrucció, és per guanyar Sí. ja, és per guanyar... Ferran 60, Home, lo de les Lewandowski- palanques no, és 55, tot el contrari d'una 60... construcció. Lo de les palanques No, és no, per Lo de les guanyar. palanques és que tu busques rendiment immediat. Perquè si no, no vens Ja. part del futur del club. No, Però i- és que a mi Lo de per les això em palanques és sembla... per sobreviure. És que a Clar, mi per això em sembla també, una puta però- vergonya, perquè s'està atacant a Xavi de que no té experiència i merda així, però és que tu mires la puta directiva i encara té menys experiència, Ja, perquè Deco és un És que puto a mi Deco títere, tio. m'està fent un tufo no, al a mi em Deco. perdonareu, però Et perdonaré, la Xavi. directiva de la Porta És un club és d'amics. posar gent Sí, sí. que li riu les gràcies a la Que sí, Porta. sí, això- és que això ho hem Enric parlat moltes Masip vegades, i és que Juste, el problema Enric Masip i comença Juste aquí, són tio. els dos gossets falders de la Porta que li riuen totes les gràcies. Deco és un tio pues, que li deu riure les gràcies a la Porta. Ara diuen que Thiago Mota s'està tornant a involucrar amb el Barça, un altre tio que li riurà les gràcies a la Porta i li riurà les gràcies a Mota Deco. també, José Mota. José Mota. Pues és lo que hay. I el No, problema sí, sí, comença no, aquí. Comença aquí el Però problema. ara, posant una visió una mica més positiva, és possible que si... Ara que ja tenim clar que el regnat, entre cometes, de Xavi ha acabat en el Barça, No ha acabat, li queda una Champions, repeteixo. i comptant amb que aquesta temporada no hi hagi títols, No n'hi haurà. perquè no n'hi No haurà. haurà. Gamper. Ai, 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 L'únic Dios. títol ja l'has guanyat i va ser el Sí, Gamper. la cosa és possible, no Bona sabem, jugada què, per no Catalunya. sabem què vindrà, i és una mica el ser massa hiperoptimista, però si d'aquí uns anys venen títols i ve una bona època, que no ens oblidem que és el Barça, Vindrà. Està venint. Xavi pot ser que es recordi com un molt bon entrenador de transició. Que va. No, Estic d'acord, Vull dir, Lamine Yamal, ha fet Covarsí, ha fet jugar a Héctor la Fort. cantera, No, ens va donar però una no compro Champions per la la Supercopa, Sí, no confonguem. i va donar a l'afició il·lusió en un moment on no I hi la havia sisena cap. Champions. Vale, Sí. però no confonguem. No confonguem entrenadors que aposten per la cantera que entrenadors que utilitzen obligats. com a recurs la Clar, cantera. clar, Que és Ja. molt diferent. O sigui, per mi la clau de Xavi és quin jugador, quan va entrar Xavi, ha millorat després de que marxi Xavi. Dembélé. Ja està. Lewandowski ve, Ter Stegen. empitjora. Toma. Ter Araujo. Stegen, Clar, però no, si Araujo, millore- els últims si partits... millore o sigui, Ter per mi- Stegen- Anava bé, per mi l'únic jugador que s'ha Ferran, cregut... toma. Per mi l'únic jugador que s'ha cregut el projecte de Xavi Ferran des no del és, dia 1... no és millor ara que quan va... Quan aixequi la Champions, molt Per mi l'únic jugador que és millor des de quan va entrar Xavi que Dembélé. quan marxa, Gavi. És l'únic Sí, jugador Gavi. que de principi Però a final... perquè- No, Xavi ha aconseguit que Pedri Valde. sembli un jugador simple. Hòstia. Ha aconseguit que De Jong sigui un tio que condueix endavant, dona voltes i la torna enrere. Ha aconseguit que Gundogan, el capità Això del millor és equip del veritat. City, sigui dolent. Ha aconseguit que Lewandowski, un tio que no baixa a 50 gols per temporada, baixi. Hòstia. És un entrenador que Ha és veritat... aconseguit que humila. Rafinha, No, que era el desborde del Leeds, rotllo de... Era desborde, Era no el entengui. tio que atacava directe, en plan diagonals, sigui un espantapàjaros. Calentador. Estadísticament- Calentador de Xavi a l'Osai, Estadísticament, No, però és veritat. Rafinha, el seu, Cruzada de cable. estadísticament, Rafinha, la seva millor etapa és la del Barça, estadísticament. Però, en plan, no me comparis salvar el Leeds United de descendre de ser Ja, un ja, 0 a ja. l'esquerra al Barça. És que és això, a mi... A la dreta, A la dreta, perdó. A la, Ah, poc, yes. la sensació que em dona Xavi és que quasi cap jugador del Barça amb ell ha millorat. No, és un bon entrenador, això està clar. No és un bon entrenador. Almenys a dia d'avui. També pot ser rodejat per l'estaf que està rodejat. Que sí, que Jo sí, crec que que sí. això influeix molt. Però Tot, és que- tot és té a que veure, la Xavi- poca no, És experiència. responsabilitat de Xavi l'estat Xavi que és tingui un, Xavi. és un bleda. Vigila. És un peix bullit. Loco, no, És un no espinac. accepta, és que no accepta la És el crítica. protocol de Brussel·les. No accepta la crítica i està rodejat de gent que li agafa els ous i li llepa de dalt a baix. No, però va en sèrio. Així com vols anar bé a la vida. No, això és veritat. No pots anar bé de que sigui Però sí, si això. anem amb Xavi, Que ho facin entre germans és raro. No, Que ho facin entre germans. a cada cas és un món. Però una cosa, Explicat, jo no el m'hi tema ficaré. No m'hi ficaré. de millorar, empitjorar jugadors és veritat, que és basant-se molt en el que és aquesta última temporada, que és normal. És normal, Que és normal és quan marxa Xavi. basar-se en això, és quan marxa. Però pel camí hi ha hagut, tipus, t'has deixat, per exemple, Valde, la temporada Clar, sí, passada però de Valde, Valde fa...
Sí. Araujo fa, I Lewandowski fa. Lewandowski té Marcos Alonso. Aquest creixement tampoc li atribueixo a Xavi perquè és el creixement natural que ha de tenir un jugador jove. 8 anys que ningú coneix. Sí, també el de la segona temporada baixar també és normal. Ara, vist en perspectiva, els locos, els que nos llamaven locos. Estáis locos. Els que dèiem l'any passat que amb Xavi jugava, que feia mal a la vista, que aquella lliga te la trobes per Ter Stegen. Però és que ningú et va dir que no. Pues no us atrevíeu a dir-ho en públic. No, Era un màrtir! És més, us dic una cosa, si Xavi l'any passat... Hòstia, Bueno, és que és molt òbvia. Si Xavi l'any passat fa la temporada que fa aquest any, o sigui, si gires temporades... Se'n fa fora, sí. No, si gires temporades, la temporada que ve seguiria. És a dir, si aquest any guanyes la Lliga en una 0-0... Però si gira la temporada vol dir que aquest any guanyaríem la Lliga. Sí. I aniríem a Europa League, també. Bueno. Una cosa, aquest any és el millor any de Xavi a Champions, eh? Guanyarem la Champions, tio. Ho tinc claríssim. És molt heavy. No, una cosa, com Quants ens marca de el boig Nàpols? seria? Quants gols ens marca el Nàpols? A l'Inter, 4-0 a... I al Madrid, 0. al Diego Nosaltres, Armando 4. i 0-5 al Qui queda viu a Champions? Jo dic 2-0 a 1-2. Qui queda viu? Tots els que han passat de Xavi, fase de Xavi, grups. Vull dir, així d'equips dolentets. D'equips dolentets, saps? Allò que dius... El Copenhagen. Les Champions del Madrid, el que de Barça. sobte et toca el Copenhagen. El Copenhagen! Potser ho volies dir ara i t'estic a punt de destrossar, però parlem del substitut de Xavi o no? Sí, no. No, està bé que m'ho introdueixi. Vale, no, sí. no, Perquè no veig era aquest perdut el avui. Ui! No. Ui. Fem-lo. Tenim. Roda de prensa, Xavi. Me Le quedo- pasará me lo quedo. mismo al que venga. Me quedo. Ese es el problema. Que no se deje Que influenciar. cara dura, és un cara dura. Té raó, que no sé de què Ai, influenciar. però que és l'entrenador del Barça, Ha que no estat pot matent que s'ha deixat Però és una influenciar. cosa, tipo, jo entenc que això li passi a qualsevol altre entrenador que no estigui en l'ambient Barça. Això Però li tu pot que ets passar a Xavi, l'entrenador de que portes tercera catalana. tota la teva puta vida al Barça i saps qui és la pressió. que se'l volia encarregar quan era jugador. El que és, tu saps qui està al Barça i la pressió que hi ha al puto Barça. No t'ho trobes a sorpresa, tu això! No saps que és una sorpresa! Xavi, Vale, us vaig a dir el Xavi és retrasat mental! Que no! Jo. A ell. Jo. Està just. Té diversitat funcional. Vale, el camí del Barça serà eliminem el Nàpols. El PSV dona la sorpresa, bueno, i es carrega el Dortmund. Ens toca el PSV, ens carreguem el PSV. No, Llavors la Lazio elimina el Bayern i elimina el pròxim que es trobi, i a semis ens trobem el Lazio. La Lazio. La Lazio. I a la final contra el és Copenhagen. contra el Leipzig. No, el Leipzig no es carrega el Madrid. Contra que- l'Oporto. L'Oporto, molt bé. Molt bé, la sisena està aquí. Que Joao Félix ho farà molt bé contra l'Oporto. S'ha lesionat A veure. per tota la temporada. No és broma, eh? No, sí. Tota la temporada no. però És un esquins, és un esquins. Per un rato llarg. És un No, és un esquins. esquins de lligament, no és un esquins normal. Bueno, esquins aquest han dit 3 a la setmana. Vale, doncs No, i parlem... que els esguinços podríem s'acostumen dir- a ser... Ah, no. Qui, 2 setmanes de Qui repòs. creieu i- que vindrà? és això. Qui creieu que serà el substitut de Xavi? No, però una cosa, no. Però Qui anem us a fer una cosa. agradaria? No. No. Qui creieu? Qui creieu? No, això no va així, xato. Vale. I jo És el Barça. us diré Qui creus? el nom, No qui que no t'agrada. crec, sinó que tinc informació. Vale. Uri primer. No, a veure. Hansi Flick. És que seria que ho diria, tio. És que està obsessionat. Concordo. No és broma, eh? És l'únic que pot vindre. No és broma. Qui pot vindre al Jo us Barça? tiro 2. A veure. O Rafa Márquez. No, perquè han dit que volien un top. Pensava que deies Rafa No, Nadal. clar, No, però és que París García Pimienta és top. No, volien un top fins que vegin que no el poden pagar. Thiago Mota. Un tio que li Clar, riurà seria- les gràcies seria a Deco. una fumada, I ja està sortint que Thiago Mota ha demanat 3 baixes i 5 altes per ser entrenador del Barça. Thiago Mota acaba contracte aquest any. I s'omple la cervesa. I li suda la polla. És igual. Va, tu salut, Thiago. Jo dic Cesc Fàbregas. D'entrenar de segona italiana. I jo dic José Bordalás. ¡Qué bona, Uria! También Suárez. Jo crec que vindrà García Pimienta i durarà... No vindrà Quatre García. Quique Setién 2. Quique Setién 2. García Pimienta. 4 mesos durarà. Avui li hem preguntat a García Pimienta, o ahir li van Sergi preguntar, Joan. i va dir que l'últim que faria ara mateix és anar a entrenar al Barça. Jo també ho faria, si És que És que García Pimienta... Va, però Que bon pèl. Jo, sincerament, Tu qui ara, portes? els únics que veig Hansi Flick. factibles és Flick.
També t'he de dir... Eso, tío, a ver, l'estem ningunejant. Vull dir... No dic que el ningunegi, dic que el Barça no pot pagar Hansi Flick. Jo he vist... Ojo mi Manol, eh? Igual, però tindrà un sou. Però li podràs fer una I rebaixa. Manol no ho treus... No, Imanol Alguacil, Imanol. I Manol Arias, el actor. S'està caient al cap del Max. Cuidado amb el meu tiet Imanol, És que què t'esperaves? Jo he vist que deien que volien portar Imanol Alguacil. Bueno, també va sortir Arteta. Però hecho. Arteta està hecho. Arteta. Don't deal, Barça. Don't deal. Arteta, le confirma su entorno que irà al Barça. El dia següent Arteta. Jo no em moc. No, de fet, hi ha un periodista que diu que Xavi ha dormit 2 hores. Sí. Però és que què No sé- fan no a sé si sota del llit, Xavi? Controlant- Què pagues, teva? Ja posarà pulsera. No, però Què fan a Imanol Barça al Alguacil lavabo de Xavi? no ho treus de la Real, però... Última hora, Xavi No, Hernández va home, pixar. aquesta gent, que els hi poses això a la taula... No, jo crec que l'Aguacil no. Després està un moment que jo crec que està molt clar, és Xavi Alonso al Liverpool. Sí. Està molt clar. Vigilem. Sí. Cosa que és un Millor- favor perquè Bernabé. vol dir que no se'n va al Madrid. Molt bona. Sí. Sí. I jo crec A qui us agradaria... Ara, a qui us agradaria... Ojo amb Rafa Benítez, eh? Jo no dic Mínimament realista, mínimament, tampoc. Guardiola. Mira, però això no és realista. Ja. Sí, Guardiola va dir que si el Barça era el Clar, club dels seus Guardiola i amors. Arteta... Torna a casa, Pep! Hòstia, que pobres oients que acaben de tindre un pic de volum, però dels que fan mal. Us imagineu que reunim a Guardiola i Arteta al Barça, tio? Que heavy, eh? Sí, Arteta. Arteta, torna a ser segon entrenador. Torna a ser segon entrenador. passa? Cruyff, pots ser el tercer, l'assistent? No, vaig veure un tuit. L'Arteta els ha entrenat dilluns, dimecres i divendres i Guardiola fa Zidane d'entrenador de porters. No, Valdés. Si sobreviu. Perquè, clar, el vaig posar a la necroporra. Tu tens un ja mig, eh? Quin? Bruce Willis. Està a punt... Sí. Bueno, han dit que Li queden la enfermetat 6 que té és molt Què has greu. fet? Què has fet? No el va posar a la necroporra. 1-0, me cago en Dios! Ronda. Tu dius Guardiola. Sí, per demanar que no quedi. Jo, factible, dels que veig factible, o Arteta, o... En plan, no factible, realista. O Sí. Arteta o De Zerbi. Jo anava a dir de Servi, jo la dic ja. Un altre pelo pinxo? Sí, clar. No, espera, perdó. I el segon entrenador de De Zerbi és igual que Óscar Hernández. Sí. És Óscar Hernández. Mortadelo i Filemón també, rotllo. Són Jo crec que la cosa està entre Flick i Arteta. I et diré una cosa, un poble d'opinió. Voleu que tiri una bomba històrica? Tu prefereixes tira-la. Flick. No. Diré una cosa que S'acaba l'Osari. estic super... En plan, No me la saben jugo que molt, estic però a punt d'immogar. ens farà millor en aquesta etapa actual el Barça, Arteta que Guardiola. Vale, sí, és una... Bueno. Passem a debat. Una popular opinion. No. Passem a... Hola. Però jo vull dir José Bourdillo, vull dir... Vale, sí, s'ha de dir. Passem a debat. Espera, perdó, i l'última. Conte. Conte està lliure, eh? Espera, Andrea Pirlo. Espera. Frank Lampard. Espera. Graham Potter. Espera. Un moment, Luis Enrique. Pareu-me. Saps què vaig llegir ahir? I no és broma, ahir em va donar un ictus. Ralf Ragnick. Passem a Joaquim Low. Pareu! A rascar-se els ous de... Li fa això Lewandowski. Didier Deschamps. No, Tata Martino. Debat. Ui. Vull que em dieu... No. Vull que em dieu el vostre jugador que més us sembla que si li ensenyes a algú que no sàpiga de futbol un vídeo de highlights seus, Vale, es pensarà que és el millor de la història. Començo jo, Berbatov. He estat pensant una setmana per dir Berbatov. A veure, Heu vist? És que a part això ho Jo vam tinc parlar dos. tu i jo. L'hem vist el flic aquell que feia de... Sí. El Berba Flick, no sé. Jo tinc dos. No, i el Berbatov que és pin. para i li Berbatov fa... és pin. Verba Speed. Herba i Speed. Jo tinc dos. No, mira-vos highlights de O Tarabt, Ja, però aquesta és la mítica. és la típica, però Dime no. la meva és Giroud. Sí. Olivier Giroud. Sí. Jo Ensenya-li dic Dimitri Payet. Ensenya-li a algú els highlights de Diego Forlán al Mundial de Sud-àfrica Ja, de però 2010. algú que no sigui tan obvi que és bo. Exacte. Un moment. He dit Berbatov. Berbatov era la polla de que no era bo. Ja. Aquest pringat no sé Però no què, com del Berbatov. Payet.
Payet era una bomba, Ja, però no Espera, debat. Ben Arfa. Són... Ben Arfa, però Els highlights de Ben Arfa. Streets will never forget. Exacte, Quaresma. Hòstia, és la mateixa pregunta. Ara vaig dir, Pogba et sembla el millor migcampista de la història. Sí. Pogba és una És bomba. el més accurate que s'ha dit aquí. Bueno, no. Una cosa. Acurat. Però és molt fàcil. Jo què sé, els highlights d'Iniesta més els highlights d'Iniesta és una puta barbaritat, perquè Iniesta era una puta barbaritat. Però, sí, tu els mires, però... que és una barbaritat, però són avorrits. Pogba són molt més divertits. Vale. Però una cosa. No té el cabell a punxes. Que està calvo. Però no dir que els highlights de Pogba són més divertits que l'Iniesta. Joder, Pavo. Pots pirar-te d'aquest estudi? No, però Iniesta tu veus croquetes que te molen i tal, i està bé, que està molt bé. Però si la jugada aquella contra el Benfica que li pica un per sobre. Sí, que és un jugadorazo, hòstia, però Pogba pilles a un paio que pille la bola a mig del camp i fa BIM! I te la clava a l'esquadra. És més divertit. Els highlights. Com a jugador, Pogba està aquí, Iniesta està a una altra Pau galàxia. Osorio, 2 punts. Iniesta li fa 1000 voltes a Pogba. Factos. Sí. A veure, Però no has dit això. a veure, digueu-me boig, M'he confós. Jo crec que algú li ensenyes els highlights de Messi i et diu que aquest xaval sap jugar a futbol. Sí. Com a però- mínim. Joseph Martínez. Ricardo Quaresma. Thierry Henry. Nani. Jo estava dient entrenadors del Barça, Porteu un èxtasi general. És increïble. Viste molt tonto. No. Isco Alarcón. És bona, és bona, És bona. Marco Asensio també, podríem dir-la, no? No. Cazorla. David Silva. Cristiano Ronaldo. O el Rossi del Villarreal. Ja està. Havíem dit una i... Brian Zaragoza. Brian Nator. Va, tira. Que hem d'allargar una mica encara. No, a veure, és que, no sé, això s'hauria d'haver dit amb temps per preparar-nos un jugador. Jo us ho he proposat i m'heu dit... Quedeu-vos amb una, sorprèn-me. Quedeu-vos amb una. Però és que clar, ara el meu cap està pensant en molts jugadors així. Sí. No, jo em quedo un Payet, Jo em quedo amb Giroud. Però Payet no et sembla el millor de la Payet història? 2016, Eurocopa. Sí, no, tu veus la falta aquella i dius, bof. Ojo, Dius l'heroi el millor- Sané, que no l'heroi Merlin. No creguis. espera. Douglas Costa. Vale. Quadrado, potser. també. Douglas No, Costa, qualsevol Douglas Costa és brasiler. increïble. Qualsevol brasiler. sí. Douglas Costa, la de Bellerina aquella, a mi em flipa de petit. Pato. Ja està. Pato. Pato. Ganso. No, jo Pogba. Gabigol. Jo Pogba. Vale. Cavani. Luis Enrique. Luis Enrique. Musonda. Casemiro. William José. Digue tu. Inui. Exacto. Así es, hermano. Hay que tener Así unos es, hermano. cojonazos para decir ese, ¿eh? Sí. Molt bé, i ara sí. No, dilo tu. Vale. No ens quedem amb cap perquè és impossible. No ens quedem en Orsay, tampoc. No ens quedem amb Orsay. Estem habilitats. In-game. I ara, amb aquest silenci incòmode, passem a la secció de Xavi Morgans. Què és? Xavi, comença. Vale, jo avui us porto una nova carta. Home! Home... I aquesta carta és de les dures, eh? Crec que és potser la carta més dura que hi ha hagut fins al moment. És tristota, és tristota. De macho a macho. Sí, més que el de macho a macho, perquè és Xavi despedint-se de la porta. No. Xavi sap que encara queden partits, però va voler despedir-se ja del president i d'alguns jugadors. Millor fer un vida. Sí, perquè ningú sap què passarà d'aquí al 30 de juny. A la porta. A la porta, no? Clar. O a Xavi. A la porta. Vale. Quan vulguis. Doncs si us sembla bé, comencem amb la carta. Endavant. Bona nit, estimat president. Després de la derrota per 3-5 que hem patit contra el 14è classificat, li comunico que la meva renúncia al càrrec d'entrenador del Barça és oficial i es farà a final de temporada. Li demano també que llegeixi aquesta carta a la plantilla un cop jo hagi marxat. Gràcies. Estimats jugadors, sou uns inútils. En la meva vida m'hauria imaginat que un equip es pogués empatxar per 2 putos títols, una Lliga i una Supercopa. Però clar, vosaltres sou un equip especial. Com tu de joc, que ets tan especial que agafes la pilota entre els centrals, condueixes 25 metres trencant línies, fas moltes voltes sobre tu mateix i tornes 25 metres endarrere. Molt bé, De Jong, ets molt bo. O tu, Koundé, que vesteixes molt bé, però els millors trajes te'ls fan dins del camp. Són 4. No m'oblido tampoc de tu, Rafinha.
No veia un jugador amb menys 1 contra 1 al Barça des de Mascherano, i ell era defensa. Levan, el meu gran amic Lewandowski. Ara que he anunciat que marxo, ara, em vols convèncer perquè em quedi. Clar, perquè quin altre entrenador farà jugar un tio de 1,90 m que no fot un passe bé ni que el matin i que no marca un gol ni que s'estigui davant del porter del Cornellà. Araujo, fill meu, no ets Beckenbauer. No cal que intentis passes de 70 metres a la que no vegis a ningú lliure. Espera amb la puta pilota als peus o torna-la al porter. No és tan difícil. Parlant de porters. Iñaki. No me toques los cojones, Iñaki. Amb tu he descobert emocions que no sabia que existien. Com quan li vas tirar la puta pilota al peu de Sorloth. Muy bien, Iñaki. I Joaos. No cal que feu un partit vol més. Si en feu 2, 3 o 4, tampoc passa res. A la resta de jugadors, que us petin. I si no parlo de vosaltres és 1, o perquè no m'importeu gaire, o 2, perquè heu estat més lesionats que jugant. Pedri, reietó meu, que ens bufen una miqueta i tenim per 3 mesos de baixa. Això sí, Gavi, a tu no et puc reclamar res. Ets l'únic que del dia 1 a l'últim has entès què vol dir això de jugar al Barça. Moltes gràcies. Ets la meva persona amb dificultats d'aprenentatge preferida. Per davant de Juste i Enric Masip. Fins aquí la meva carta, president. A tu et desitjo que aprendris a autocontrolar-te els bufets, que com guanyis 2 quilets més et confondran amb Winnie the Pooh. Torre groc. Adeu, culers, i ho sento. El vostre Pelopo. Pelopo. Però te l'has inventat tu o és real? No, és real. És real i és boníssim. Jo no faria servir tèrmines com Pelopo. Hòstia, Però on l'has trobat? T'ha arribat el mail o...? per terra. No, No vaig anar al sopar de la plantilla, vaig veure que Xavi per equivocació li havia enviat a Ter Stegen, li vaig robar el mòbil... Una movida. Que heavy, tio. Off the record. Però això tampoc cal explicar-ho tot, perquè al final... No, sí. Abans que es desvelin més secrets, passem a la secció de l'Uri i ens estalviem coses. Endavant, Uri. El Max s'ha equivocat. El Max s'ha equivocat, anava al Pau. S'ha equivocat, va al Pau. Me toca a mi. Llavors, avui, secció fàcil i ràpida. L'Orsay no només és tonteria i disbauxa, l'Orsay també és anàlisis i avui venim a analitzar els possibles candidats a entrenador del Barça. L'Orsay mai ha sigut anàlisis. Llavors, us porto punts a favor i punts en contra i, si voleu, vosaltres al final de cada entrenador li poseu una nota. O triem quin ens agrada O més. trieu qui us agrada més. Nice. Llavors, comencem. Porto 5 entrenadors. El primer, Hansi Flick. Punts a favors. Està lliure, per tant, no s'hauria de pagar ni un puto duro. Passaríem de l'abominable i soporífer estil de joc de Xavi a un joc directe, amb pressió alta, físic i amb la búsqueda del domini de pilota, i els jugadors deixarien de tindre el físic del iaio alcohòlic del meu poble per passar-se màquines de matar i de córrer. Llavors, punts en contra. Can Barça es convertiria en una dictadura totalitarista militaritzada que alaba a cert règim de cert país de certa època. I pel que es veu al dia a dia, i jo no vull jutjar ningú, però em costa de creure que jugadors com Pedri, Koundé, Sergi Roberto, Frenkie de Jong siguin capaços de resistir una jornada d'entrenament de 15 hores diàries en les que constantment l'estat de Hansi Flick et dedica tota mena d'insults i violència física per curtir. Llavors, un altre punt en contra és que per cert motiu es frenaria la progressió de jugadors com Lamine Yamal, Balde o Víctor Roque. I hauries de buscar nous laterals i centrals, perquè Koundé i Araujo no jugarien ni un minut més amb l'elàstica blaugrana. Juan Foyth, en canvi, ho fitxaríem a la primera. No, Kovacic, Christensen... Pedro Porro, bueno. Ter Stegen no el treu d'allà ningú, vaja. No, jugaríem amb Fali, Soldado... Fali per lo que sigui. Fali no, Soldado sí. Soldado Negredo. No, Negredo de central. Pepe Reina. Llavors, passem al següent entrenador. José Mourinho. Punts a favor. Està lliure, per tant, no hauríem de pagar ni un puto cèntim a cap equip europeu.
Coneix la casa i sempre l'ha estimat, com bé recordareu de les seves nobles paraules que ens va dedicar l'any 1997 de Hoy, Mañana y Siempre, con el Barça en el corazón. Ha plogut, Llavors, els clàssics tornarien a estar ambientats al Vietnam dels anys 50, li posaria el dit a l'ull a Camavinga per després a roda de premsa mofar-se d'ell dient-li mama pinga, no lo conozco, i ens deixaria frases per la història com el Madrid ha ganado Champions, que a mi me daria vergüenza ganar. Llavors, tot això són els punts a favor. Punts en contra. Si ens avorríem amb Xavi, prepareu-vos per Mourinho. També arriba una mica passat de voltes perquè una cosa és que et facin fora del Chelsea i el Manchester United i l'altra és de la Roma. Vull dir, aquí hi ha algun problema. Hi ha algun problema. També hi ha molt culer que li guarda una mica de rencor al Bodenhose. Per què? Jo. Tonteries del passat. Però vista la situació per la que està passant el Barça, pot ser que l'arribada de Mourinho acabi de fragmentar el club i ens anem a passar una llarga i tortuosa temporada a la primera RFEF. És possible. Punts en contra. Llavors, Antonio Conte, punts a favor. Un altre que arriba lliure. Coste zero. Sí, clar. S'adaptaria ràpidament al vestidor, doncs té temes en comú per parlar amb Ter Stegen. Va rebre una amenaça de mort de la màfia, per tant, podria lidiar perfectament amb la pressió del càrrec. I la Té temes en comú parlar... Bueno, és igual. Amb la porta. Això, va rebre una amenaça de mort de la màfia, per tant, podria lidiar amb la pressió del càrrec i la turba de tuiteros de Futbol Barça no el deixarien sense poder dormir com a cert entrenador de Terrassa. Llavors, Oriol Soler passaria a ser l'home més feliç del món perquè s'acabaria la tirania cruifista del club que tants anys porta torturant-lo. Tormentant-lo. Punts en contra. Porta un any sense entrenar. Potser se li ha oblidat com fer-ho. Al principi, la Porta i ell serien molt amics, però a mesura que passés el temps competirien per veure qui la té més grossa i la cosa acabaria malament per l'italià. I finalment, Vaya trancón te la porta. veure més de 50 partits d'Antonio Conte en menys d'un any potser el que deixa calvo és a nosaltres mateixos. Sí. Llavors anem al penúltim, el germà del Xavi. Punts a favor. Punts a favor. Mantens viu el meme i l'essència del club dels últims anys. Sí. Ens dones molt material a l'Orsay pel que queda de temporada. Sí. La tenim Ens coberta. salves, sí. I poder cau alguna coseta i a l'estat. Alguna pagueta cau. Home, si No, i que contractes... salari mínim. No, comèdia fina que hagi dit el germà en Xavi en comptes d'Òscar Hernández, quan sap perfectament qui és. Punts en Gràcia. contra. Punts en contra. Potser, esportivament, no és la millor temporada de les nostres vides. Però arribats a aquest punt, millor morir per la porta gran que fer-ho com un covard. Llavors, l'opció és Òscar Hernández. I, finalment, una ouija. No. Punts a favor. Pots contactar amb Cruyff, que és el que necessita el club ara mateix. Bé. No bé, li has de bé. pagar el salari. És No. un tros de fusta, no té nom. No cobre. I Cruyff No està a la Seguretat Social. No. I un altre dels punts a favor és que ocupa poc espai i te la pots endur amunt i avall sense problema. Com un humà, no? No, un seient menys a pagar l'avió. Punts en contra. Potser no està del tot ben vist. Però la gent no ho veu bé. Però no que sigui. El Xavi segur que no. I mai saps. I a la Ouija mai saps que hi ha a l'altre cantó. Tant pot ser Johan Cruyff com Albert Benaiges. I amb la tropa de xavals que tenim avui en dia, pot ser un problema molt gran. Jo sabia que no. És que abans ens ha dit, igual ve una bastada. I al final... Està mort, Albert Benaiges. No. No està, cabron. Sí que està. No ho Que està. No està mort. No. Jo pensava que s'havia mort. El matem per... No, però podria haver-hi algú pitjor que Albert Benaiges. A l'altre Franco. costat. Sí. Sí. Franco. Michael Jackson. Franco també tindria un problema amb l'actual plantilla del Barça. Sí. I la del Madrid també. Franco ara mateix seria dalt... De cap. Anava a dir Atlètic de Bilbao. No, perquè són- l'Atlètic de Bilbao, és que més. Clar, a més tot perquè a sobre són espanyols. Hòstia, pensava que l'havia palmat, Albert Benaiges. Molt bé. No, és igual. Passem a la meva secció. Bonchan, diu que sóc foll i massa bonchan. El que realment vol és un real Batman, que li portin euros, dòlars and pound. Bonchan, diu que sóc foll i massa bonchan. El que realment vol és un real Batman, que li portin euros, dòlars and pound. El posa en verd, però a tothom li agrada. Ah, toca tu ara, no? Ah, vale, doncs quan vulguis ja veus. Qui és? Vale. Jo el que porto avui és un què prefereixes.
Oh! Dit or dat. Bàsicament, és crec que la segona secció que repeteixo en algun moment. Que original, és nova aquesta. Sí, no he portat 4 cops la puta bomba, però més o menys també Segueix està bé. tenint èxit i la segueixen demanant. Al pic. I només han sigut 3. Comencem amb el Billy. Vinga. Billy, bueno, no és un què prefereixes això o això, és un passa això, però també Bueno, ara passa ho veurem. això. Sí. Billy, el Barça remunta la Lliga i arriba a la final de Champions aquesta temporada, que no sap si guanyarà, La guanya. però Gamin pateix una lesió que té un 50% de probabilitats d'arruïnar-li la carrera. Saps què passa? Ja passarà el primer que has dit sense haver d'això, per tant, no. Ets un fantasmón. No, saps què passa? Que soc racista totalment. Ets un fantasmón. No. Ja passarà això, guanyant una Lliga i la Champions. Sí, aquest any. Sí, Aquest any. estic jugant a que la mina es lesioni. Vale. Òbviament que sí, conyo. 50%, pot ser que no. I si és que sí... I si és que sí, pues ja sortirà una nova flor. I així cada temporada. Però és que clar, és que és veritat que si fos guanyar la Champions... Que no, que està bé. També és un 50-50 la Champions. No. No. No, No, és un 70-30 per nosaltres. Toma! Com a depèn de Benfica. contra qui. Pau, Què? el Barça torna els seus valors que el van fer més que un club, representant perfectament el catalanisme, però no guanya un títol en 25 anys. No. És que tu ets molt idealista, Ja sé que guanya el Ni de racisme puta o les ganes de conya, ni guanyar. de puta conya. Que va, Pau, que va. Però el contrari què és? Ens venem a Qatar i tot això. Sí, ens venem, No, al societat contrari, anònima... seguim com estem ara, és igual, al I no tenim per què guanyar un títol, vull dir... És que el Pau... És que saps què te dic? És El un Barça idealista. em desencanta en part perquè al camp, sincerament, s'està perdent tot això de portar estelades, que molava molt abans, saps? Sí. Vull dir, aquest sentiment catalanista. Llavors... Però no només s'està perdent al Camp Nou, No, sí, sí. No, a tot arreu. I s'està perdent el camp. És en conseqüència. Llavors... Bueno, no, sí, com s'està perdent a... Va. És una cagada històrica. Pues no. En plan, guanyar algun títol. Home, clar, és que evidentment. Va, va, 25 no, anys. però és que aquesta pregunta només te la podia fer No, tu. és que aquesta és l'única que algú dubta. Sí. Uri, guanyes el poder de decidir com quedarà cada partit del Barça, però perquè es compleixi cada predicció has d'estar una setmana sense cridar ni fer cares rares. No pots, no pots. No, és que no té l'acció. En plan, no ho tria. No pot, no pot. La primera, evidentment. Sí. No, la primera no és escollir. És dir vale o no. No és... No, clar, va. Vale, guanya un poder, sí, no, sí, no. clar, tipus, sí. És Mira molt que és bé. fàcil la secció i l'has fet malament, eh? Xavi, recuperes la visió, però Vinícius Júnior guanya el Premi Nobel de la Pau. No. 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 A part, seria renunciar a la resta dels teus sentits potenciats. No, i perquè al final la visió em permet veure el cap gran que tens, o sigui... Què? No t'esperaves una tornada, eh? Rèplica! Jürgen Klopp invadint la ment de Chap. Va dir Àustria. El Yayo, ojo. Les idees del iaio. Vigui, el Madrid guanya les properes 2 Champions, però trobes l'amor etern. Follin a la torre. A la Torre Mer. Saps què passa? Que 2 Champions seguides... Això ja ho hem viscut. Ja ho hem viscut, Ja, eh? és que és això. En canvi, l'amor etern no. No. Perquè no se sap encara. No ho accepto. No? No. No ho acceptes? Seria destrossar-me la vida. I perquè aquest any guanyarà el Barça la Champions. Clar, per això. Clar, ja li estàs donant la Champions al Madrid aquest any una altra vegada. És que per això, no. Tira la merda de temporada, tio. Mai. Jo mai. Vale. Pau, Però mai. el Barça és que m'he equivocat. Només he fet la primera part. A veure, torna... Vale. No. El Barça es muda a Lleida i Pau Covarsí comença a fumar. Però durant tot aquest temps a Catalunya hi regna el PSC. No, és que jo no vull el Barça a Lleida, jo a Lleida vull el Lleida. Les dues són dolentes. No, Pau Covarsí fumant per ell és perfecte. No, En una me faria més gràcia. Me faria més gràcia, però jo no vull el Barça a Lleida. No. El Barça de Barcelona, lluny. Vale. Lleida. Vale. Un sol equip a la ciutat. No vols gentrificar Lleida. Òbviament que no. Vale. No passarà, tranqui. M'agrada com pensa aquest tio. Vale. Uri, Lamine arriba a nivells Messi
però per cada gol generat per ell mor un cadell de gos random. La 100%, sí. Li És que els mato jo de per si. Amb una patada. Esperaves aquesta resposta. Sí. I Xavi es declara, aquest cop de veritat, la República Catalana independent i el Barça passa... Aquesta és molt dura, I el Barça passa a jugar a la Lliga Catalana en lloc de l'Espanyola i no juga a la Champions durant 10 anys fins que s'adhereix a la UEFA. Uf, és que són 10 anys de tragar molta merda, Però clar, aquí ja Però és igual. aquí entres en política, també. Sí, ho firmo. Jo també ho Ho firmo 100%. Ho firmo 100%. Jo també ho compro. Doncs ja està. Ja està. I ja està! In, ja està! No, tot esto... In. I ja està. Uri, va, toca. Molt bé, Uri. Presenta'ns el que ens portes. Avui, com que el Max ha tornat a copiar una secció que ja havia fet, originalitat, molt bé, Max. molt bé. Jo també porto una que també vaig fer, que és el joc de l'impostor. Que guai, una que... Emoció. Sabeu com funciona, no? No. O voleu que us explicar? Us explico a vosaltres. Porto 4 papers per vosaltres 4. 3 tindran la mateixa pregunta i un tindrà una pregunta diferent. Llavors, ensenyareu les respostes. Ja bolis? No, ara els vaig agafar. Vale. No, ja vol. Ensenyareu les respostes i heu d'intentar endevinar qui és la persona que té diferent. La mentida. La mentida, efectivament. Sí. Aquí és ara l'impostor. Qui és? Ara una motherfucking pausa. I tornem a seguir una altra vegada. I Turralde. I tu, Ralde. I tu, Raspe. I ara Mendy. I tu raspes. Vale, va, treu un gotet. Esteu raspen. Jo l'últim. I ara em donaràs el primer perquè Oriol Soler és molt de fer aquesta broma. Molt de feca. 4. Això ho agafo jo, collons. Va. Agafa un Pas paperet, de Spotify hi ha gots en Va, papers. espavila, que així les podem fer totes. Agafa un paparet. Ole, bon dia. Ole, bon dia. Mi buen dia. Vale, que no us vegi ningú, Ara estan veient els paperets i escriuran la resposta al paper. Recordem que l'objectiu és trobar l'impostor, la persona que té una pregunta diferent i, per tant, una resposta Vale, una cosa, perquè quedi millor de cara al D. programa, quan les respostes que haurem escrit aquí les ensenyem a càmera i I diem, les diem a la vegada, sí. les dues coses, vale? De res, Aprova-me, que estàs molt lluny. de res, Spotifyers. Para vosotros, jugadores. Xavi, no t'he mirat del tot, però intueixo que se't veu tot. Sí, s'està veient la vostra Ui, merda, espera, ja ho esteu tots? Jo ja estic. Però que no se't vegi, capullo! Ah, vale. No mireu, ja està, no mireu! Vale, no mirem, perdó. No mireu, això és fàcil. Tres. Vale. 2, 1. In the play, in the level. Jo he posat Arteta. Jo, Mourinho. Molt bé, Ancelotti. Jo, Defensa molt. Ancelotti. Sí, vale, sí. Arteta. La pregunta és... És Pau Osorio. Qui creieu que ha de ser el pròxim entrenador del Barça? Espera un moment, aquí hi ha una cosa que em xirria també. Vull dir, aquesta és molt vasta, la d'Ancelotti és una Però animada. Max no em casa... Però amb una- Max- Però és que ara heu d'argumentar. Tu primer, Xavi, va. Jo primer, Arteta, per què ell que ha de ser Arteta? Perquè Guardiola crec que tots sabem que és impossible i el següent que trobo més semblant a Guardiola Totalment. en el món ara mateix, potser seria Xavi Alonso, però és impossible que vingui. Mitchell no el deixaran marxar ara del Sí? Girona. Arteta. I tu, Billy? I que és el mateix. El mateix, no? I a més que va dir que marxava i tal, Xavi també, Barça, Arteta... Vull dir, És lo que, més fàcil. Sí, no. O sigui, de veritat creieu que les úniques dues persones que poden ser són Pau Osorio i Sí, Max? sí. òbviament. No, sí, és Pau, però perquè jo he fet lo de Mourinho, però perquè jo crec que estàvem amb el xic per encara de broma, i tu ho dius sempre. Argument de merda, segueix. Què és el que li falta al Barça? Deixeu-lo parlar! Sí, èpica, no? Mística. Cohesió de grup. Qui es porta molt bé amb los xavales? Tu ets un pringat. Carlo Ancelotti. Quina era la pregunta?
Votem Pau Quina era la Osorio. pregunta? Qui és? Pau Osorio. No, però quina era la pregunta? Quin era l'entrenador més sobrevalorat del moment? Hòstia, Molt bona. Vale. Sí. Era indefensable. aquesta. Va. O sigui, poses Ancelotti. Si hagués posat Saps un que he altre... estat allò a un Anem a agafar en plan, mentrestant. Arteta. és que perquè no vull ser fill de puta i jugar allò a la contrària, però volia ficar Arteta rotllo per ficar un molt bo que... Ja. Vale, tu, no tornaré a fer broma, Perquè t'has pogut imaginar No que tornaré a fer era... broma caus, perquè quasi caic per culpa O d'això. sigui... Ara És que, començo. perquè la seva era molt vasta, si no caus tu, Perquè tu mai dius Mourinho. Ja. És que a part és una broma que no és ni meva. Bueno. Molt bé. Que no ho vegi ningú, Ara heu d'estar tots constatats amb el nostre paper, També et dic. Hem dit de l'il nom i cap de vosaltres ho ha fet, Sí, Jo ho he dit, jo he dit Arteta. No. Ho hem dit tot. No, l'únic que no hem dit, jo he posat Arteta. Exacte. Jo he dit fem un ordre, Arteta. fem un ordre. Primer tu, després tu, després tu i després tu. I llavors guardeu-vos de reaccionar perquè heu vist Ancelotti i heu fet el pau, saps? Vale. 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 Esteu tots ja? Sí. No. Sí. Vale. Jo sí. 3. 2. Començo jo? No, però hem dit d'un en un. D'una no. Vale, però ensenyem- Jo he posat català. Vale. Jo he posat putero. Vale. Jo he fet una petita xanza, he posat graciós, en plan de graciós però al contrari. Vale, jo he És una posat, cosa. jo he posat graciós, perquè a mi em fa gràcia. Ui, llavors un de vosaltres dos... Bueno, no, pot ser que un li No, faci no, gràcia. clar, a l'altre. qualsevol. És I que no, un humor i que no arriscat. sabeu l'altra pregunta. Sí, És un humor molt arriscat. La pregunta era: descriviu a Jan Reich en una paraula. Sí. Clar. Bàsicament. Un altre cop, no? El meu col·lega. Bueno, Jean Rack és un putero. Bueno, Pau Osorio, farem les 5 rondes avui. És que és molt bèstia. A mi em va tocar dos cops seguits a l'últim. Ronaldinho. És que no se'n va dir. Però què vols que faci? Com defenses que Jean Rack és un putero? Bueno, jo què sé. Quina era la pregunta? Samba o alguna A merda més, així. clar, podries haver posat samba, que Jan Reich diu molt lo de samba, però no, tu un putero, caient sempre a l'insult. Tu quin descriu a Ronaldinho en una paraula? Dius, això no havia vist, el meu estava així. Bueno, donarà temps a fer les 5 rondes. Molt bé, va. Per tant, necessitarem un paper més. No, però parteixo per la... Ara començo jo. Sí. Va, comença a És provar. estadísticament Vale, sí. poc probable. No, és exactament igual de probable. No te'n recordes ni de quin has posat, Vale. Però clar, ara només ho té el Pau encara. Joan, Bueno, Ja ho tinc jo, xaval. Vinga, Vale. lupites. Però en aquell moment només ho tenia el Pau. Vinga, va, rapidesa, fluidesa. Ta-ta-ta-ta. Acceleració. Jau. tu no... Jo la tinc ja, Jo també ho tinc ja. Jo encara no. Ui, crec que he perdut un paperet a tot això. És igual, no passa res. Que aquí en tinc 2, no 3. Tranquil, Xavi, no Veieu passa com res, està, sí. No, però per era per no deixar brut això. Joder, el que us està costant, nano. Vale, ja està. Vinga, molt bé. No m'ho puc Va, creure, tio. comença Xavi. No m'ho puc Jo he posat Gavi. creure. Jo cancelo. Jo cancelo. Jo he posat Sergi Roberto. La pregunta era: Sí. a quin jugador no deixaríeu que es casés amb la vostra filla? És el Billy. Començo, és el Billy, clarament. Però perquè, bàsicament, quan m'ha vist el meu paper ha dit no m'ho puc creure. Però, a veure, una cosa... Reaccionant, no. reaccionant A veure, això a que Tu no, pensaves. tu no voldries que la teva filla es casés amb Sergi Roberto? Però tu Jo saps és el lo jugador mort amb que qui és més aquest pavo? voldria. Lo mort, és un cadàver aquest tio, no té res. I apoya Israel. Això és veritat, també. No, Això sí? no. És el típic, és el típic, perquè la Sí, seva dona- la seva dona és israelí. és el típic pijo, No, fatxa... no, estàs dient... Tu, la teva pregunta era quin jugador del Barça vols que es Fatxa, casi no, amb la fatxa teva. No, que no, però si seria De Jong o jo què No. sé, hasta Gavi, què qualsevol altre. Jo he posat a Gavi. S'ha de dir Per que un ojo motiu- Gavi. Gavi. Per un motiu molt simple. Gavi, per mi, 17 anys, lo primer, li veig una cara de... que flipes. Lo segon, lo de... Spiderman. Pels Spotify s'havia fet el signe de les banyes. Em dona els vibes de... Rockstar. Sí, de vida muy loca, vida muy no sé què, i no vull un xaval així per la meva filla. Jo,
Clar, sí, òbviament, perquè no la pegui. Sí, Cancelo... perquè no la pegui, sí, bàsicament. perquè no la pegui. No, ni la meva filla ni el meu fill, perquè la Hòstia, pregunta sí, jo posa estic filla, entre però hem de l'altre. ser... És que clar, Sergi Roberto... Jo Sergi Roberto no ho compro perquè és que tu, Sergi Roberto, no et dona la sensació de ser un mal marit. A mi sí, què vols que et digui? Com t'ha de donar la És que sensació d'un mal la cosa marit? és que Gavi Català, tampoc em no sé sembla què. una bona resposta, però m'ha passat pel cap. Avorrit, feixista, segurament, si li preguntes. No, Què però saps què passa? Que Gavi té un Apoya passe Israel, què més perquè ha és de fer? agressiu. Matar una persona? Però si la... A veure, sabia. tu si la teva dona apoyés a Israel, tu què faries? Home. Baixaries les orelletes? També té... No! No. Pues, hòstia, que és molt això fort és apoyar una mica- Israel. això és No, no, feo, també t'he de dir una cosa. Gavi és veritat que té un passe perquè Gavi fa una pinta que si s'enfada amb tu et carrega un cop de cap. que Gavi és un Però xaval que no té no autocontrol. faria mai violència física com, per exemple, Cancelo o Gavi. Però és un tio que... Vale, a, doncs part, ja està. a part de que t'amarga la vida, aquest tio... O sigui, t'amarga Billy, és que tinc l'existència. zero dubtes de que és Jo crec que és Billy. Billy. Tinc zero dubtes de que és Billy. Ho he fet lo màxim que he pogut, he fet. Quina era la pregunta? Era qui és el Premi Nobel del Barça? Qui pot guanyar el Premi Nobel del Barça? Ah, Premi no és Nobel de mala, la no Pau. és mala. De la Pau. Premi Nobel de la Pau, sí. Bueno, Sí, apoyant a Israel Ja, no ho guanyarà sabia, el no ho Premi sabia. Nobel de la Pau. Lo d'Israel no ho sabia. És Carles és- Simonovic. Molt bé, l'únic argument... tenim temps d'una altra. Només una? Sí. Quina voleu? Depèn de si ho fem màgic o no. L'esquerra. la més divertida. Va, que ha dit que si fem màgic fem les dues. Espavila. Va. Ràpid, va. Joder, àgil, Perquè jo no me'n recordo quina és la pregunta, que si no la liu. Willy Bonka. La meva és aquesta, no sé si és... No, ja ho he vist, no vull mirar-ho. Perquè no vull saber si ets tu o qui. Vale. És una tombola. Pot ser... És perillós, Sí, penseu que hi ha algunes que no són de futbol. Ja. Bueno, Vale? Clar, jo ja ho tinc. No, espera, és que jo això m'ha pillat a contrapeu. Va, però que no mira el Pau, Va, però hauríem d'anar fent àgil, Pau. Calla! Ai, que seràs el culpable. La meva era facileta, Però és que el Pau es menja el cap amb qualsevol cosa. Sí, No miris, Xavi, no miris, Xavi! Però si jo ja he escrit la meva, Si ja ho hem escrit. blanc. Vale, Vinga. jo he posat Kansas Lover. Kansas Lover i ara us ho explicaré. Blanca. Perfecció. Jo he posat madridista. Ja ho tenim, vale. Per què he posat Kansas La, Lover? no, però espera, espera, un moment. la pregunta, La no, pregunta perquè, és definiu a Taylor Swift en una paraula. Per què he posat Kansas Lover? La Taylor Swift porta, crec que 3-4 mesos sortint amb Travis Kelce, que és el wide receiver És veritat, és dels veritat. Kansas City Chiefs. Bueno, però És jo veritat. havia dit una paraula, no dos? Ja, tio, però no... Vale, no, el Xavi, No, el ja. Xavi és un tryhard. Molt bé, Sí. segueix. Jo he posat blanca, perquè Per què has posat blanca? escolta, per mi Sí, no, té raó. Crec que sé per on anirà. és com rotllo, És el paradigma. Perfecte. no, és una persona No és perfecte? blanca que fa música per a gent blanca, música de blancs, tot molt blanc, Clar, perquè saps? Hi ha molt, hi ha molt d'aquesta broma a Twitter, això és veritat, Jo sé el que De dius. White Girl. No, però és que és tot molt blanc, saps? Rotllo, el seu cantó és americana, de Texas, country, blanca... No, sí, diem... Molt bé. Joder, Què dir, no? No és el Max, no és el Max. No és el Max. Jo he posat madridista per lo de Bellingham. El què de Què de Bellingham? Bellingham? Lo del Golden la de Boy. les Swifties. No, però allò va ser anti-Valde, no que fossin a favor de Bellingham. És que no volien que guanyés Valde. Hòstia, és igual. És I a part que Taylor Swift no es va en cap moment. I jo em crec que el Billy l'única cosa que sàpiga de Taylor Swift és això. Ho defenses bé i tal, però és que Taylor Swift en cap moment es va pronunciar sobre Clar, és això. això. Van ser les Swifties. Hòstia puta, però Ja, però no tenia puta idea. Però jo què sé, tio. A veure, Jo no sé qui és. Mira, jo què sé, tio. Jo no sóc. Ell Jo estava No, ell només sóc un tryhard. Ella Ell Taylor tampoc Swift. perquè ha anat a fer Swiftie. Blanca. No, és que estic... Jo soc Taylor Swift 100%. I ell... Un moment. Això de perfecció també és molt general, Ahí, queria jo llegar. Però penseu en volíeu la que digués algú que no l'altra fos bo? pregunta que he posat jo. Què podria ser? L'altra pregunta segurament és descriu a... Messi. No. Jo penso en tu. Hagués sigut bona, Messi, eh? Algú en una paraula. Hagués sigut bona. Ai, lo ràpid que ha anat en dir Messi. M'està Coño, fent ballant perfecció. el cap. M'està fent ballant el cap.
L'altre podria ser, què és el que més odies? Pots... La perfecció. Ui, perdó. Blanca. No, perquè t'estic acusant a tu. Ah, madridista, no, però hagués posat a Madrid, no madridista. Clar, però qui és... Quin és el tipus de persones o quin és l'adjectiu amb el qual definiries una mala persona? Perquè potser ell, que és mala gent, s'esperava que nosaltres... I per què ell s'havia posat, podria haver posat, jo què sé, cantant de no sé què, qui és aquest tio? Què has posat tu? No, això Per què se sap, desvies això- ara amb mi? Vius sota d'una roca si no ho saps, vull dir. No, jo ho veig sé, molt clar que és el Billy, sincerament. Sí, claríssim. Vull dir, Perfecció madridista, blanca. Molt bé. madridista, que a part s'ha equivocat i ha dit lo de Bellingham. Ja, sobre el Max... No m'he equivocat. No, O sigui, no, no. que I a no sobre- tingui raó no vol dir que no m'hagi equivocat. sobre En el plan, Max és jo el l'únic que sé típic- a Taylor Swift és que va transgiversar unes enquestes del Golden Boy en favor de Bellingham. No, perquè no va ser ell, van ser els Swifties. Bueno, A sobre- jo què sé, és l'única relació amb Taylor A Swift sobre del madridista. Max, que si li preguntessin per Taylor Swift, diria algo com perfecció o alguna cosa. No, i el Max posaria el títol d'una cançó. No, tu has dit, no és el Max fins que t'has vist sota... Sí, Loco, és que estic entre vosaltres dos. Blanca. Sí, sí. És que Blanca és molt heavy. No, Blanca què? Blanca. Què és blanca, collons? Sí, clar que és blanca, la pell, vale, ja està. Què? No, però no és la Pot haver mateix preguntat, tipus jo de què sé, blancura. No quina és la màfia més White gran del music. futbol? Blanca. O jo què sé, quina... Sí, No, blanca. no, clar, és que no hi ha cap altra pregunta. Una cosa, s'ho fa tan bé aquest tio perquè fa això i calla. Jo estic entre Però és Billy que i la cosa és Max. que jo no sé qui és. Jo estic entre Billy i jo Max. tiro Billy, jo tiraria Billy. Sou tiro desgraciats. Jo Sincerament. tiro Billy. Vale, Billy. teniu raó. Quina era la pregunta? Que descriu a Franco en una paraula. No estaràs comparant a la Taylor amb Franco, no? No, i podria haver posat feixista i estava fora. Molt bé, doncs va siguent hora de que ja passem als acomiadaments. Doncs això ha sigut tot. Esperem que us hagueu rigut, que us hagueu actualitzat, que us ho hagueu passat bé. Aquí acaba aquest programa de Gorsai. Nosaltres ens acomiadem i esperem trobar-nos la setmana que ve. Moltes gràcies, Xavier. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Pau. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Billy. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Uri. Moltes gràcies. I gràcies, Max, també. Gràcies, Max. Vale. Gràcies, Max, Marxem gràcies, d'aquí Max. Gràcies, i no ens Max. quedem a Norsa!